Bon dia Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Com cada matí ens agrada prendre el pols a l'actualitat de la ciutat des de diferents àmbits. Avui parlarem de cultura, parlarem de literatura, parlarem de poesia i d'una nova iniciativa que neix en aquesta ciutat. El primer festival de poesia amb el nom de Transversal. I ara detallarem una mica fins i tot el títol, el perquè del títol d'aquesta iniciativa. Se celebrarà la setmana que ve, però ja ens hem volgut avançar aquí a la ràdio perquè tindrà lloc des del proper dijous dia 2 fins al dissabte 4 de juny en diferents espais de la ciutat. L'Anna Gispert i la Mercè Sardà són dues de les impulsores com a PELL, l'Associació de Professionals i Escriptors en Llengua Catalana, una entitat ben significativa de la ciutat de Tarragona i que impulsa aquesta iniciativa. Anna Gispert, molt bon dia. Hola, bon dia. Mercè Sardà, bon dia. Bon dia. Per què neix Transversal, Mercè? Perquè fa falta a Tarragona un festival de poesia, per això neix Transversal. Nosaltres n'estem convençudes, no, Anna? Que fa falta un festival de poesia. A Tarragona se fan actes sobre poesia, actes poètics, diguem-ho així, de diversos tipus, presentacions de llibres, recitals, se'n fan, però són tots dispersos, es van fent al llarg de l'any, i nosaltres creiem que ara el que s'ha de fer ja és el moment de recollir això i que no es que s'hagi de deixar de fer, ni molt menys, sinó que, diguem-ne, hauria de ser com a resultat de fer tots aquests actes més dispersos, doncs un de comú, que ajunti, no?, i que faci uns dies de Tarragona, ciutat de la poesia. No? I quan neix la idea, Anna? Ja fa temps que hi esteu treballant? Sí, ja fa temps que estem treballant. Ens hi vam posar molt a fons l'any passat, i la veritat és que la filosofia que nosaltres plantegem és d'arribar a tothom. No és un festival de poesia per a gent entesa, sinó per a tothom. Hi ha d'haver poesia per a la canalla, per això hi ha una activitat familiar, hi ha d'haver poesia inclusiva, per això també veureu el programa que hem fet esforços per incloure tothom, hi ha d'haver poesia per a adults i una mica va ser aquest el plantejament que vam fer ja des de l'any passat. Ja fa molts mesos que estem treballant. El que passa que s'han anat perfilant actes, s'han anat acceptant noves iniciatives, s'han anat sumant esforços, perquè com comprendreu, un festival de 8 activitats i de 3 dies no s'organitza d'avui per demà. Fa temps que hi treballem. I aquí sí. Suposo que hi teniu el suport d'algunes entitats o institucions, no?, que també col·laboren amb vosaltres directament. Sí. A veure, com a PELC, la nostra associació de professionals estudiosos en llengua i literatura catalanes, enguany fem 20 anys de l'entitat, igual que l'Escola de Lletres, que també l'organitza. Llavors ens semblava que en 20 anys havíem de fer un pas, no? Hi ha aquestes dues entitats, APELC i Escola de Lletres, i col·labora tothom. És a dir, aquí hi ha la Biblioteca Pública, tenim la Diputació, la Generalitat de Catalunya, Cultura, hi ha l'Ajuntament, la Casa de les Lletres, fins i tot col·laboracions des de la Sala Trono, hi ha la Muntanyeta, que ens oferirà aquest vídeo de poesia inclusiva, hi ha moltíssima gent. El Port de Tarragona. El Port de Tarragona. És que sí. Estic molt contenta amb l'acollida que vam tenir al Port de Tarragona. No és que els hi hagi de fer propaganda, però és que ens van acollir molt bé des del primer moment. I de fet vau presentar públicament el festival al Teatre del Serrallo. Clar, però això és més per interès propi, perquè queda una foto la mar de xula. El balcó del teatre, sí. Però sí, perquè el dissabte totes les activitats són allà al port, i per tant també pensàvem que era un lloc significatiu també. Sí, el dia 4 de juny és el dia del port. Tota la tarda hi haurà moviment. Al fil del que comenteu, clar, perquè busqueu nous públics o públics de totes les edats, i també heu buscat algun format innovador, potser que vagi més enllà d'un acte, entre cometes, de format clàssic o tradicional, no, Mercè? A veure, sí. La poesia s'ha de recitar, s'ha de dir, la poesia. Això no ho treu ningú. Per tant, hi ha d'haver aquest acte en què la poesia es digui. Però
a més, la pots acompanyar de diverses coses. Llavors, nosaltres coneixíem l'espectacle que fa la Mireia Calafell amb la violoncel·lista islandesa Björt Runners, no sé si ho dic bé perquè jo d'islandès no en tinc ni idea, i ens va agradar molt per la posada en escena, perquè és un espectacle. Llavors, que no és el simple recitar, que evidentment hi ha recitació, però no és el simple recitar, i llavors vam pensar que estaria bé que a Tarragona vegéssim un espectacle poètic, que no sigui el simple recitar, no? I a més, com que Mireia Calafell és una poeta importantíssima dels nostres dies en la poesia catalana, doncs bé, tenim aquest, però després... I aquest, sí, perdona, Mercè, seria l'espectacle inaugural, no? Aquest és l'espectacle inaugural. És l'espectacle inaugural, el dijous dia 2... Al Jardí del Teatre Metropol, a 2:15 del vespre. Uh-huh. Llavors, un altre espectacle que no te'n podré dir gaire cosa, però que també serà així com a diferent, i no te'n podré dir molta cosa més, perquè és l'espectacle que des de Serveis Territorials de Cultura de Tarragona organitzen i que, bueno, en vam estar parlant i llavors el vam posar dins del festival perquè s'hi adeia, que és aquest espectacle de creació pròpia, o sigui que es crea ara, en aquest moment, sobre la poesia de Gabriel Ferrater. L'Adrià Targa ha fet una tria de textos i el Marc Jornet en fa l'espectacle, però no en sé més, només sé que el Marc Jornet fa l'espectacle, que serà a l'escenari del Teatre Tarragona. Però bé, o sigui, jo el que penso és que si el fa el Marc Jornet segur que val la pena anar a veure, però que també serà una cosa innovadora, també ho crec, eh? Això de l'espectacle de producció pròpia, amb l'Adrià Targa i amb el Marc Jornet, dues persones de Tarragona molt implicades en la creació cultural en diferents àmbits, el fet de tenir aquest espectacle també significa d'alguna manera, Anna, una ambició del festival d'entrada que déu-n'hi-do, no? Sí, perquè costa molt de fer un acte de creació pròpia. Llavors som una mica agosarades i ens hem tirat a la piscina i hem decidit que s'ha de potenciar la poesia de casa i d'arreu, perquè hi ha altres actes amb gent que ve de fora, no? Tenim un potencial. A veure, penseu que Tarragona és una ciutat de lletres. Tenim un patrimoni literari incontestable. Un dels actes que també ens fa molts anys que volíem fer i que no podíem fer era fer literatura dalt de la barca, veure Tarragona des del mar. Per què? Doncs perquè hi ha hagut grecs, llatins, europeus, poetes universals que han cantat la ciutat des del mar, aquesta llum que tenim fantàstica, no?, que reflecteix les pedres romanes, medievals, modernistes. Hi ha hagut moltíssims escriptors que han quedat impressionats, i llavors s'ha de saber. O sigui, el príncep dels poetes, el senyor Josep Carner, ha escrit sobre Tarragona. Tindríem una llista que no s'acabaria mai, no? Llavors, això s'ha de conèixer. O sigui, Tarragona té un potencial increïble. De vegades no ens ho acabem de creure, però amb aquest festival una de les coses que pretenem és que hi hagi veus d'arreu. I a més, penseu, poesia és literatura, és art, i el que hem de fer és donar el valor de la paraula, el valor de la reflexió, no? En aquest món tan convuls que estem vivint, ens hem d'aturar una miqueta, i la gent té ganes de sortir, de pujar a la barca, d'escoltar els poetes, i la gent té ganes també d'anar a activitats com l'activitat familiar que farem al Teatret del Serrallo amb el Joan Rioner, que ja comença la poesia des de la base, no?, des de la canalla. Tenim ganes també d'oferir un espectacle que ja fa temps que també volíem portar, que és la Teresa Pasqual. La Teresa Pasqual és una poeta del País Valencià que té vincles molt clars amb la ciutat, vincles familiars. Ha estat reconeguda arreu, fa pocs dies era al Palau de la Música, com els millors poetes reconeguts dels països catalans, i la tenim aquí i la desconeixem, no? I llavors, a través d'un diàleg amb la poeta tarragonina Isabel Ortega, mirarem de donar-la a conèixer, posar aquesta obra compendiada, el temps en ordre, tota la poesia reunida, i doncs amb un diàleg poètic, amb una copeta de vi també, al vespre, a la
plaça que toca a l'Escala Reial, allà al Tinglado, parlarem de poesia, però d'una manera tranquil·la, en què hi pugui col·laborar tothom. Vull dir, tenim ganes de fer tots aquests actes, perquè ens sembla que ja ens ho mereixem. I crec que aquests actes que diu ella també són d'aquests actes una mica diferents del que és el simple recitat de sempre. Mm-hmm. Tot i que per la barca... Per això us deia al principi, no?, que segurament una de les singularitats de la vostra proposta com a festival, de fer coses noves i diferents, de sorprendre una mica a l'espectador. Sí, sí, sí. A veure, a la barca al final s'haurà de recitar, perquè tampoc no et dona molt de joc més, però clar, vull dir, recitar poesia del mar, des del mar i sobre Tarragona, veient la costa, amb... Jo crec que, a més, ens agafarà que començarà la posta de sol, perquè sortirem a les 7 i, per tant, per allà a 8:45 tornarem a ser aquí. Jo crec que ens agafarà la posta de sol, no tota, però doncs una part, no? I, per tant, jo crec que serà una cosa fantàstica. Jo crec que serà fantàstic. Pensa que jo els vaixells me marejo i ja m'he comprat les biodrambines, per anar... perquè no m'ho vull perdre, això, no m'ho vull perdre. Tot. I, a més, crec que prendré la càmera i tot, que m'agrada la fotografia. Aquesta activitat a la barca, de la Golondrina, del Serrallo, del port de Tarragona, pertany al que dèieu abans, no?, que s'emmarca en aquesta jornada del dissabte 4, que és una mica l'última jornada al costat del mar. Sí. Entre el teatret, la barca, les escales reials, no? Sí. Sí, sí. El diàleg poètic és un altre dels actes que són... No és que no se n'hagin fet mai, no t'ho diré això, perquè nosaltres inventar tampoc no inventem res, no? Però també és un acte diferent del simple recitat de la poesia, no? I llavors, doncs, jo crec que amb això tens tota la raó, que nosaltres hem buscat alguna manera de fer arribar la poesia que sigui un pèl diferent del que tenim per costum, no? També hi serà, el que fem sempre, perquè no hem parlat, doncs, que hi haurà, no sé si dir un homenatge, perquè en el fons tot el que es fa en aquests moments a la Olga Xirinacs és un homenatge, no? Nosaltres no és que volguéssim fer un homenatge, el que volíem era que si algú poeta, alguna poeta tarragonina es mereixia que comencéssim fent algun espectacle, algun recital sobre aquest poeta, nosaltres creiem claríssimament que era l'Olga Xirinacs, és que quan vam dir bé, doncs, qui posarem, totes dues vam dir Olga Xirinacs, sense pensar-ho més, perquè creiem que realment és la poeta que en aquests moments s'ho mereix. També ho farem amb recital clàssic, però un pèl diferent, perquè hi haurà diferents generacions que recitaran Olga Xirinacs. I jo crec que això també és molt bonic. Escolteu, i per què el nom de Transversal? Que al mig de transversal hi ha vers. Molt bé. Aquest va ser un dels elements, també, Però per què? Té una filosofia al darrere, triar aquest nom? Filosofia pròpiament no ho sé, no, Anna? Filosofia no ho sé. Que hi hagués vers a dintre ens va agradar molt. I després transversal és allò que travessa, no? Bé d'aquí. I per tant nosaltres pensàvem també que, no sé si en la primera edició, però a la llarga, havíem de travessar la frontera de només dir, no? Que era, bueno, crec que sí, perquè ara ho acabem de dir també, no? Que hem fet coses així un pèl, o que volem fer coses un pèl diferents. Però bé, aquesta era la intenció, no? Travessar la frontera del que és només agafar un micro i dir només, no? Que dir ben dit és molt bonic, que no ho vull menysprear ni molt menys, Dir ben dit és molt bonic. Però volíem travessar aquesta frontera i a la llarga també travessar una mica la frontera del que és la poesia només i la poesia amb música només, que això ja hi estem bastant acostumats. Però això, ara en aquesta edició, encara no es veurà massa més del que hem explicat, Perquè també jo suposo que s'entén que una primera edició no t'ho permet fer tot el que tu voldries, no? Tot el que tens al cap no ho pots posar en una primera edició. En tot cas, la feina de molts mesos està a punt per celebrar-se la setmana que ve. M'imagino, Anna, també, que amb voluntat de continuïtat, que aquesta és la primera edició, com ara deia la Mercè, però que no heu vingut aquí per fer un bolet, no?, per organitzar 8 actes que es quedin aquí. No, de bolets ja n'hi ha molts. Hem de procurar que tingui continuïtat. I la idea aquesta d'arribar a tothom, a totes les sensibilitats, fixeu-vos que hi ha en el mateix cartell
doncs ja s'ha fet una proposta inclusiva, és a dir, el cartell, doncs, si l'heu vist, està fet a partir de la Fundació Topromi, que van acomboiant aquestes noies tan eixerides del far cooperatiu. Els van fer un taller de poesia i a partir del que va sortir s'ha elaborat el taller. El cartell. El cartell i també doncs, el programa, no? I a més, amb ganes de mostrar un taller de poesia que s'ha fet a la Muntanyeta, a partir del qual ja hi haurà un vídeo que es podrà veure en les diferents actes, i la idea és continuar. O sigui, ara és posar les bases, mirar a veure com funciona tot i engrescar tothom, perquè la poesia jo crec que pot arribar a tothom. Mm-hmm. Tota la programació la podem trobar en alguna pàgina web? Sí, sí. La podem trobar doncs, a la pàgina de lapell.cat/transversal i allà doncs, hi haurà la possibilitat de comprar entrades en 4 espectacles que es necessita entrada i bé, i després els altres espectacles fins a completar l'aforament. Uh-huh. Parlàvem del port, però també anem a la part alta. Hem de dir que a l'antic ajuntament, gràcies doncs, a la col·laboració també de l'Escola de Lletres i la Casa de les Lletres, hi haurà una activitat de taller de poesia que fa molt, l'Escola de Lletres fa 20 anys i hi ha tot un munt de gent que escriu poesia a la ciutat i s'ha de donar visibilitat a aquests joves poetes o gent que ja porta molts anys treballant. Bé, la paraula poesia pot semblar que sigui exclusiva i nosaltres creiem que no ho és en absolut i crec que en aquests dies intentarem que arribi tothom, per tant, uh-huh. Us convidem a venir. Molt bé, doncs... I a més, perdona, Ricard, però jo crec que el tema inclusiu... Enguany també perquè era la primera edició i tampoc no... És el que dèiem abans, no? Que no pots fer tot el que tens al cap. Però tenim al cap per... Ja, si podem fer una segona edició, que tenim ganes de fer-la, de que hi sigui més present encara, eh? Mm-hmm. Perquè creiem que això és important, eh? Bé, no ho sé, si és perquè hi treballem, jo estic al Teatre Ganyotes ara, saps? I llavors, doncs, això te sensibilitza. Però, bueno, què t'ha sensibilitzat? Sensibilitat has de tenir, l'Anna també la té i no està al Ganyotes. Sí. Vull dir, s'ha de tenir. I l'any que ve hem de mirar a veure com ho podem acomboiar una mica més, això, eh? Doncs així són la Mercè Cerdà i l'Anna Gispert, que ja estan pensant en l'any que ve, quan encara no hem començat la primera edició. Però això demostra l'empenta, l'entusiasme i les ganes que tenen com a impulsores, no només elles, però sí dues de les principals impulsores d'aquesta nova cita cultural que tenim a la ciutat, que no podem descuidar, que hem de remarcar, i per això ens hem avançat uns dies al Transversal, el primer festival de Poesia de Tarragona tindrà lloc la propera setmana del dijous 2 al dissabte 4 en diferents activitats. Consulteu tota la programació de les 8 activitats amb més detall a la pàgina web i avui n'hem parlat, com dèiem, amb l'Anna Gispert i la Mercè Cerdà, impulsores des de la pell, una de les dues entitats amb l'Escola de Lletres que celebren 20 anys i que promouen aquest festival. A totes dues, moltes felicitats, enhorabona i que vagi molt bé, que sigui tot un èxit. Esperem que sí, gràcies. Avui parlant de poesia del primer festival de poesia que tindrà lloc la setmana que ve, hem ocupat aquests minuts del Bon Dia Tarragona.